Hola, som la Cristina i la Laia i venim a fer un vídeo sobre el triangle amorós de Laura a la ciutat dels Sants. La principal protagonista d'aquest triangle amorós és la Laura, una noia jove òrfena que viu a Barcelona, però coneix immediatament el Tomàs i poc després es casen. El Tomàs és un home conservador i tradicional, que viu a Comarquinal, on ells dos van a viure temps després. A més, tenen una filla que als pocs dies mor. A Comarquinal també hi viu la Teresa, a la mateixa casa, que és la germana del Tomàs Muntanyola. Els dos es caracteritzen pels seus ulls grans. La Laura vol tenir una bona relació amb la seva cunyada, però a la Teresa no li agrada gens la Laura perquè és una forastera i no és com la gent del poble. També està gelosa perquè no és l'hereu i no vol que el seu germà estigui amb ella. A aquesta relació entre els personatges femenins se li suma un nou personatge, el Pere, el nebot del mossèn del poble. La Teresa veu el Pere com el seu amor platònic. La Laura i el Pere es van conèixer, van passar moltes tardes junts i van començar a sentir una atracció mútua. La Teresa cada cop sentia més odi cap a la Laura, degut als gelos per tenir aquesta connexió amb ell, ja que ella també el volia des de fa anys. La relació entre el Tomàs i la Laura cada cop anava pitjor, perquè ell no la tractava bé i es va acabar l'amor. Finalment, la Laura no estava còmoda al poble, només amb el Pere. Van a parlar amb ell i van decidir distanciar-se, encara que la Laura volia estar amb ell. Els Muntanyola ja no la volien veure més, i és per això que la Laura se'n va a viure a Pedralbes, a Barcelona, on allà refà la seva vida allunyada de la boira de Comarquinal.